estem a l'Espai Gironès, a la Fira de Productes de Proximitat que ha organitzat Capravo. És un lloc on ens dona l'oportunitat per fer-nos conèixer una miqueta i ensenyar els nostres productes. Capravo en aquesta iniciativa és el que vol posar-se a disposició dels petits productors per a qui tinguin un supermercat de referència per a vendre i per donar a conèixer els productes. El valor del producte de proximitat és precisament la frescor del producte. Som compradors del Capravo, ara de fet acabem de venir a comprar el Capravo i ens hem trobat aquí a la fira de productes de proximitat del Capravo. Està molt bé. Home, està bé que es potenciï el de casa nostra, que almenys el Capravo fa alguna cosa en aquest aspecte. El nostre producte estrella és el tomàquet de penjac. Tenim diferents presentacions, com tenim aquí a l'Anna cocinant algunes ristres, també el presentem en safates o a granel. Hi ha ous el número 3, els que hi ha hagut de tota la vida convencionals, ecològics, camperols, gallina a terra. Penso que és el futur en aquest sector dels ous. He provat aquí els ous ecològics que són molt bons i també la llet nostra que sempre en comprem. Nosaltres tenim aquí una vaca i aquesta vaca venen els nens petits i els ensenyem a munyir i després ja que els nens hi ha vegades que no ho poden fer-ho, però nosaltres els expliquem i després els deixem provar els nostres productes. Este arroz es un arroz que no se pasa, se cocina y siempre permanece entero. Para paellas, arroz a la cazuela es buenísimo. He provat la cervesa, que està impecable. Els productes de la fageda són molt bons i després els productes de frit de patates doncs està molt bé perquè s'ha d'incentivar molt el comerç de proximitat. Justament aquest any estem creixent al voltant d'un 40% i tot és gràcies a fomentar tots aquests temes que fa Capravo. Jo ara que tinc temps he anat a molts supermercats i si vull de tot lo que és de proximitat tinc que anar al Capravo. Jo com treballadora de Capravo estic superorgullosa que una gran cadena pugui treballar amb productors petits i cada producte li posin una miqueta del seu cor.